Bona vesprada, gràcies per acudir una volta més ací a Salons de Bancaixa. L'altre dia ho faré descobrint el tema de les proves que se vos van ficar, hi haurà altres proves, i avui el que anem a fer és treballar una miqueta més en tot el tema del musical. Espera que tingueu ganes de tirar endavant. Això ja us ha dit més de 1000 vegades i no m'hi cansaré de repetir perquè és molt complicat, més que res per totes les coses que se vos demanen. I bueno, ara l'únic que me resta és que Patri introduïsca una miqueta en el que és el tema de la història, d'acord? La història dels Miserables, que com ja sabeu és de Víctor Hugo. Com vulguis, Patri? Bueno, ràpidament, només explicar-vos una miqueta de què va aquest musical, no? Com sabeu, com ha dit Juan, es tracta dels Miserables, no? Un dels musicals més importants, amb més èxit que ha existit. Es tracta d'un musical que és una adaptació de l'obra homònima de Víctor Hugo, un autor del segle XIX dins de lo que es considera la corrent literària del realisme francès, en la qual Víctor Hugo, bueno, això se nota moltíssim en el llenguatge dialèctic en el qual està escrit aquesta obra, i també en la conclusió final, que és la de la victòria del romanticisme front al neoclassicisme. Per a fer-lo, Víctor Hugo el que intenta és mostrar una lluita de contraris entre un personatge que és Javert i un altre personatge que és Jean Valjean, que és un presoner custodiat per Javert. En aquest sentit, per intentar desenvolupar l'obra cap a aquesta conclusió, aquesta síntesi, el que fa Víctor Hugo és introduir uns altres elements, uns altres personatges, un altre context històric, que és el que s'ha vingut a anomenar el París de les barricades. I ahí apareixen tres personatges claus, un triangle amorós entre Eponine, entre Cosette i entre Marius, que per ser Marius és el personatge autobiogràfic de Víctor Hugo, que hi va viure en aquest moment i va ser un dels estudiants que van allà a les barricades defensant un canvi ja no només de l'absolutisme que havia estat esclavitzant a la societat, sinó també d'aquest neoclassicisme, d'aquest corrent de pensament fonamentant una racionalitat deshumanitzada, sense valors, sense principis, intentant, com dic, anar-se'n una miqueta d'aquest corrent de pensament i d'aquest absolutisme i enfocant la mirada cap a un altre costat. Finalment, evidentment, és un triangle amorós, no pot acabar d'una altra manera que amb un final molt dramàtic, però també amb molta esperança, una esperança d'un futur molt millor del que estava vivint Víctor Hugo i en la França d'aquell moment. Bueno, per a començar a treballar, anem a repartir una miqueta el que seran els personatges dins de l'escena que anem a fer, que és la de Un dia més, que és una part del musical, que és la part on d'alguna manera apareixen pràcticament tots els personatges que tenen alguna de pes en l'espectacle. Jo inicialment havia pensat en que Alejandro seria Marius des de l'escena, Kiko seria Jean Valjean i Patri, el profe que vos ha parlat abans, seria Javert. I qui seria Eponine i Cosette? Eponine i Cosette, series tu, Andrea, i Eponine seria Ariane. I després n'hi ha un altre personatge que és infantil, i després està Rebeca, que me faria de la senyora Thénardier, i Adrián, que me faria del senyor Thénardier. I en Jorlàs, que en aquest cas ens ho faria Carlos. El resto, jo només vull dir-vos una cosa. A nivell teatral,
n'hi haurà molt més treball en aquells que no tenen un personatge de pes que en els que tenen personatge de pes, més que res per les variacions que n'hi haurà, per els distints registres que n'hi haurà que tindre dins del musical. Penseu que aquest musical té distintes fases i en un moment determinat igual podeu ser mendigos, que en un altre moment determinat podeu ser revolucionaris, que en un altre moment determinat podeu ser mesoneres o gent del carrer normal i correcta. Per tant, si us pareix, ens fiquem en marxa, amb moltes ganes, i segur que algo bo traiem de tot això. Us ubica més o menys com vull que vos ubiqueu. Tu, per exemple, vine cap així. Tu te fiques per així, ¿vale? Soc Andrea, faig el paper de Cosette, que és la filla de Fantine, que més endavant és adoptada per Jean Valjean i es cria en un entorn un poc ric. Ella sempre viu fugint sense saber el per què. Un dia es va pel carrer i es cruza amb Marius i s'enamora. I en aquest moment és quan son pare, Jean Valjean, ha de fugir i ella no entén el per què. És un paper que m'agrada molt, ja que quan el vaig veure en la pel·li va ser dels que més m'ha agradar. És un paper difícil, però jo sé que ho puc aconseguir. Jo vaig a fer de Fantine, que és un dels personatges femenins més miserables de l'obra. També és un paper que té una forta transcendència, sobretot en el personatge de Jean Valjean, i la seva presència està marcada per un alt grau de dramatisme. És capaç de sacrificar la seva pròpia dignitat per la seva filla Cosette. A l'hora d'interpretar-lo crec que cal fer un gran exercici de sinceritat, perquè és un personatge molt sincer emocionalment, i això vulgues o no, el poder fer front de cara al públic en aquests sentiments tan profuns és una cosa difícil, però crec que pot ser molt positiva i crec que puc aprendre moltíssim d'aquest personatge. Jo soc Kiko i en esta funció vaig a interpretar a Jean Valjean. Suposo que l'elecció de personatge ha sigut més per edat i per experiència. La veritat és que el fet de portar tota l'obra damunt dels muscles és un poc complicat, no? Perquè és un dels protagonistes de l'obra, està pràcticament tot el rato en l'escena i és una cosa que crec que mai he fet i fa un poc de por, però bé, també crec molt que treballant i seguint indicacions això acabarà prou bé. Jo soc Carlos, soc l'escollit per a fer el paper d'Enjolras. Enjolras és el líder d'un grup d'estudiants revolucionaris i estan en la París de les barricades intentant llevar del poder a la monarquia. Jo soc Carla i soc una de les elegides per fer de poble i me fa molta il·lusió perquè sé que és un paper on tenim que ficar-li molta força. M'ha agradat moltíssim que me donaren aquest paper, de fet és el meu paper preferit. Javert és un personatge molt racional, un personatge estereotipat, un personatge que està deshumanitzat, està desencarnat i que va evolucionant en tota l'obra des del moment en què coneix a un altre personatge totalment antagònic a ell, que és Jean Valjean. Des d'aquest moment, aquest personatge va evolucionant i generant cúmul de despropòsits, de contradiccions que faran que finalment acabi suïcidant-se. Com dic, farà falta molt de treball, això és tot un repte per a mi. Jo sóc Esther i faig de poble. És un paper amb molta força i crec que tens que donar el millor de tu per a poder fer-ho bé. Marius és un personatge que en un principi està en el seu company al cap de la revolució, però coneix a una jove de la que s'enamora i entonces està ja debatint entre si continuar a la guerrilla amb els seus amics o anar en el seu amor. Crec que m'han pogut donar el paper perquè l'edat del personatge coincidís en la meua, més o menys. Estic content en l'elecció del personatge, encara que tinc que dir que la veritat m'agrada fer el malo de la pel·li, no? Però me mola. Eponine és la filla dels Thénardier i està enamorada de Marius, encara que ell no l'estima. A més, també està ficada en tota la història de la Revolució. Eponine per a mi és un repte perquè mescla dues característiques molt importants a l'hora d'interpretar-la, com són la melancolia i la força. I això fan d'ella un personatge que penso que és molt interessant. Per el millor que puga, li ficaré moltíssimes ganes per estar a l'altura, que no és poc.